Camós repeteix la proposta de Vespres a l'Era, una marca que va néixer l'any passat i que englobava totes les activitats culturals de l'estiu al municipi. L'estiu passat, però, la pandèmia va limitar molt les propostes i només es van fer 3 dies de programació. Enguany, les mesures de seguretat són més permissives i per això s'ha ampliat la programació fins a 5 divendres dels mesos de juliol i agost. També s'ha ampliat el nombre de propostes per sessió, ja que si l'any passat hi havia només una actuació per dia, enguany s'ha plantejat més activitats i s'han incorporat al servei de bar per poder consumir begudes o entrepans. El regidor de Cultura de Camós, Àlex Esteve, explica que enguany han fet una aposta clara per la cultura de proximitat amb diferents disciplines artístiques com dansa, música, humor o màgia, creant un cartell adreçat al públic familiar i de totes les edats. D'aquesta manera intentaríem, doncs, aquesta seria la programació, intentant això, no? Tocar totes les tecles del món de la cultura, a més d'una cultura de proximitat, quilòmetre zero, que diuen ara, d'aquí de la comarca, i bé, aquesta seria, totes les activitats són gratuïtes, no cal reserva prèvia, això sí, quan entrin se'ls hi posarà gel hidroalcohòlic i es prendrà el nom i el telèfon per temes de rastrejabilitats en cas que hi hagués algun cas positiu, que esperem que evidentment que no hi hagi, i res, i sobretot animar la gent, doncs, a venir. Vespres a l'Era està organitzat per l'Associació Juvenil Tabitum amb la col·laboració de l'Ajuntament de Camós. Precisament l'entitat també serà protagonista de la programació, concretament en l'última sessió, la del dia 20 d'agost, quan se celebrarà el seu aniversari amb la inauguració d'un nou espai jove al municipi. Enguany, aquest 2021, es celebren 10 anys que existeix l'Associació Juvenil Tabitum i 5 anys que l'Associació Juvenil Tabitum va tornar a l'activitat perquè va tenir uns anys d'impàs, no? I és aquesta oportunitat que, a més, hi ha un projecte des de l'Ajuntament de Camós, des d'aquesta legislatura, que era inaugurar l'Espai Jove, i el dia 20 d'agost creiem que és el millor moment, doncs, per inaugurar l'Espai Jove, aprofitant aquest 10è i 5è aniversari de Tabitum, amb una exposició de fotos i fer, doncs, aquesta mica de celebració que ens toca i que tant el grup de joves com el poble com tots plegats ens mereixem. La programació de Vespres a l'Era contempla 5 jornades els divendres 16, 23 i 30 de juliol i 6 i 20 d'agost. I es preveuen les actuacions de l'escola de dansa Dans de Banyoles, les cantants Irina i Carla, l'humor de Tere Solà i el seu personatge de la Traseta, l'actuació de la veïna del costat, l'espectacle del Mag Pau, el concert de A l'aire, la projecció de la pel·lícula Azul i el concert d'Udols de Llop. Totes les actuacions començaran a partir de 9:45 del vespre. La programació es complementarà amb una caminada popular el 23 de juliol a les 8 del vespre, activitats infantils el 6 d'agost a partir de les 7 de la tarda i la inauguració de l'Espai Jove L'Esquella el divendres 20 d'agost. Totes les propostes són gratuïtes.